Home, sí, sobretot en el món de la literatura, sense anar més enllà del món de la literatura. O sigui, jo recordo molt bé que després de la independència dels estats bàltics, de cop i volta sortien a les llibreries arreu, llibres escrits per escriptors estonians, lituans, etc. Mai aquests llibres haurien sortit a les llibreries en traduccions arreu del món si no hagués estat pel fet que aquests autors de cop i volta eren autors seriosos i no pas regionals o provincials, perquè de cop i volta la seva regió s'havia convertit en el seu propi centre, que això és una mica el que aconsegueix la independència política. Fa que un lloc que la resta del món pensa que és una província esdevé un centre en el seu propi dret, per dir-ho així. I al canvi, qui diu al món de la literatura diu qualsevol altre aspecte de la vida social, cultural, etc.